El Teatre Auditori de Cardedeu ha fet la presentació oficial de la programació del primer semestre de 2019, una programació carregada de propostes musicals, i és que en els 4 primers mesos de l'any tenen lloc els 3 principals festivals de música del municipi que s'allotgen a l'Auditori. El Tastautors Festival de Música d'Autor, el Festival Ressona, organitzat per l'agrupació coral cardedeuenca, i el Labyrinth Catalunya ompliran l'escenari del teatre de nombroses actuacions musicals entre els mesos de gener i abril. Pel que fa al teatre, destaquem monòlegs com Immortal, amb Bruno Oro, i Cassandra, on l'actriu Elisabet Casanovas apropa al públic al món de la transsexualitat. Però, sens dubte, l'obra més esperada de la temporada i que a més té segell de fet a Cardedeu és l'espectacle Across the Universe, que fa mesos que prepara la companyia local Si Fa No Fa Teatre. És impressionant la capacitat de la gent jove, que ve superben preparada, que venen amb moltes idees, amb molta força. N'estic encantadíssima, n'estem tots encantats. I a més també jo crec que crida l'atenció tenir la participació i la col·laboració de gent professional que aposta per aquest projecte i s'hi fiquen, com el Josep Castells, escenografia, com 8 coreògrafes professionals molt bones, com 5 músics professionals que també diuen vinga, ens hi posem. En aquesta ocasió, la companyia no sols s'atreveix amb veu i ball en directe, sinó que afegeix la implicació d'una banda de música en viu a l'escenari que interpretarà les peces d'aquest musical dels Beatles. Més difícil, però vaja, per una és més difícil perquè aporta tota una complexió tècnica més important, no? Però alhora també tenim la sort de comptar amb aquests 5 músics que són professionals, que clar, això em dona molta tranquil·litat. Alhora també el repartiment que tenim, la gent jove que ja s'hi està posant, són molt bons cantant, la veritat. Aleshores també tenen experiència, també saps que hi podran encaixar bé. I a banda, o sigui, per mi, clar, és el súmmum. Tenim músics en directe. Jo quan vaig a veure una obra de teatre musical o qualsevol cosa en què hi hagi música en el teatre, si hi ha els músics en directe, o sigui, no hi ha res. O sigui, està sempre tot l'espectacle a flor de pell. Com a produccions locals també destaquen el concert Sam i la banda dels Reptes, que van actuar a l'escenari del Garitu per Festa Major de Cardedeu, rendint homenatge al Folk Seeger Project. També dins les propostes Quilòmetre Zero, components de l'entitat As d'Arts, reformulats com a companyia de dansa, ens proposen Sopa de Lletres. També l'agrupació coral cardedeuenca amb Factoria Mascaró i Això Fred ni Val Re proposen un cor en dansa amb denominació d'origen local.